No només hi haurà obres a Can Misses aquest estiu, l'Ajuntament de Vila també haurà de dur a terme millores en el camp de futbol de Can Cantó perquè l'Inter Ibiza pugui jugar a tercera divisió la temporada que ve. Així li ho ha fet saber la Federació Balear de Futbol després de la inspecció que dugueren a terme el passat dia 13 i on s'han trobat nombroses deficiències que de persistir impedirien en el club de Vila jugar a tercera. La federació exigeix millorar el terreny de joc, que tot i que té les mesures reglamentàries s'ha esfondrat en alguns punts i s'haurà d'anivellar. També s'haurà de construir al costat dels vestuaris una sala destinada a infermeria i primers auxilis, així com instal·lar internet en el vestuari dels àrbitres perquè puguin formalitzar les actes dels partits. La federació també demana canviar o arreglar les banquetes i protegir les boques de rec, entre d'altres mesures imprescindibles i d'execució urgent. També recomana a l'Ajuntament instal·lar graderies supletòries i canviar algunes tanques a més d'obrir un altre accés en el camp. D'altra banda, ahir començaren les obres en el camp central de la pista d'atletisme, on s'haurà de substituir la gespa perquè l'UD Eivissa hi pugui entrenar de manera habitual, ja que l'estadi estarà reservat només pels dies de partit. Encara no està clar si aquesta instal·lació també servirà de terreny de joc al CD Eivissa, que avui ha anunciat la renovació de l'eivissenc Enric Tarrés.